Ei! Bon dia! Què passa? Que us heu pres seriosament la cançó demà a nit? Res de dormir. Tothom amunt, que ara ens toca a nosaltres. Cantem? Guai, jo vull cantar. De veritat que us heu llegit el guió? Ara toca la nostra cançó! La cançó de la Clica! I em sembla que ja tenim aquesta gran coral a punt, oi? Com que és l'última cançó, què us sembla si pugen els mestres a cantar i ballar amb nosaltres? Si us plau, mestres, ens acompanyeu a la grada a cantar?